Avui us parlem i us expliquem com fer que una televisió ajudi els alumnes a millorar el seu llenguatge. L'Escola Sant Llorenç ha creat Sant Lliu TV. La dansa com a passatemps i com a manera d'expressar i exterioritzar les emocions. Centenars de santcugatencs dediquen unes hores de la setmana a assajar coreografies. Avui marxem a Bonmatí, a la província de Girona, on una empresa familiar fabrica bastons artesans per a tot el món. I us presentem el padbol, una nova modalitat esportiva. És una barreja entre pàdel i futbol i els seus practicants asseguren que enganxa. Benvinguts de nou a la Setmana del Vallès Occidental. Avui comencem parlant d'un projecte que ens agrada. Com fer que una televisió ajudi els alumnes a millorar el seu llenguatge. Això és el que han creat l'Escola de Sant Llorenç del Munt. Fan una televisió, Sant Lliu TV, que els ajuda a millorar el català. Pensar que fer un programa de televisió podria ser una manera de treballar les diferents tipologies de text i d'utilitzar el llenguatge oral com un mitjà de comunicació per aprendre el català. Nosaltres volem que sigui un projecte d'escola i, per tant, volem que en un futur siguin alumnes d'infantil fins a alumnes de cicle superior. Clar, és molt difícil d'agafar nens de primer, nens de segon, de tercer, de quart, de cinquè, agafar-los durant una hora per fer això. I aleshores el que hem decidit és que cada tutor s'encarregui d'un bloc del programa i aleshores s'encarrega dos nens cada setmana de fer doncs, allò que els hi toca. Aquest any el que fem és un sumari per explicar quins seran els blocs que es faran a continuació i les persones que els faran. Després fem les notícies, després fem el temps, després fem un per saber més que li diem, que és fer un experiment, i després fem els aniversaris, que són els nens de cicle inicial que expliquen o que feliciten a tots els que fan l'aniversari. Quan fan això, doncs hi ha els altres nens del cicle inicial que fan el poema del mes o la dita del mes perquè tothom la conegui. Bona tarda, sóc el Marc. Bona tarda, sóc l'Ethan i som la classe de segon. Recitarem un poema. Les tres classes que jo porto, tres nivells, han de dir el temps. Per tant, el que fem és un nen diu el temps del Saturday i l'altre el del Sunday, en anglès. Com veieu, és numbers, o sigui, números, i it's sunny, it's windy, it's cloudy, per tant això també ho poden entendre els petits, perquè hi ha una imatge. Hi, my name is Claudia. Here is Tarasa. And there, on Saturday, we have sunny. And the maximum temperature is 20 degrees. Els nens tenen uns 15 dies per fer de reporters, pregunten als diferents nens o mestres que han fet sortides o que han fet alguna actuació i fan les seves notícies locals, que són les de l'escola. Després hi ha un altre apartat, que és Terrassa i el món, que serien les notícies exteriors d'un telenotícies. I finalment doncs, fem una curiositat, que són les efemèrides. Ara us parlarem de notícia. L'altre dia, a l'estació de la Rambla de Gara, un robot de cabres es va passar pel mig a la via del tren. Quan vam fer la proposta als nostres alumnes de poder fer una part d'una secció en el projecte de televisió, ells volien fer alguna cosa que fos molt atractiu per la resta d'alumnes de la nostra escola i d'aquí vam plantejar doncs, de buscar curiositats i al final va sortir la idea de poder fer experiments. Per fer l'experiment necessitem una ampolla d'aigua mig plena, pastilles efervescents i un globus. Els nens fan de reporters, llavors els reporters porten una càmera de fotos i també van demanant informació per les classes, apunten els noms dels companys que celebren el seu aniversari aquell mes i els hi fan una foto. Fem el programa cada dues setmanes. És a dir, tenim una setmana per preparar, després el dia que tocaria el programa fem un assaig i a la setmana següent fem el directe. Quan comença, aleshores els professors ja tenen preparat els que ho poden veure
ja tenen preparat el canó i aleshores comencem. I aleshores ho fem en directe per tota la gent que hi ha a l'escola en aquell moment. Sempre estic nerviosa, però el que faig és posar-me les mans darrere i llavors em tranquil·litzo una miqueta. A mi m'agrada Sant Joteve perquè així la meva família i els meus companys podrien veure. No és difícil per mi sortir a la tele. M'agrada Sant Joteve i el que més m'agrada són les notícies. Que podem fer classe però d'una manera diferent perquè fem expressió escrita i recerca. Sí que hem notat una millora entre els primers programes i els últims programes, tant en les redaccions de les notícies, per exemple, o en la dicció a l'hora de parlar davant de la càmera. Aquest tipus d'aspectes sí que es poden valorar de forma positiva. La dansa com a passatemps i com a manera d'expressar i exterioritzar les emocions. Aquests són els motius principals pels quals centenars de santcugatencs dediquen unes hores a la setmana a assajar coreografies. Són balls de diversos tipus, cultura popular i tradicional, altres que combinen dansa clàssica i moderna, balls llatins i estils urbans com el hip-hop. La dansa com a passatemps i com a manera d'expressar i exterioritzar les emocions. Aquests són els motius principals pels quals centenars de santcugatencs dediquen unes hores de la setmana a assajar coreografies. Són balls de diversos tipus, cultura popular i tradicional, altres que combinen dansa clàssica i moderna, balls llatins i estils urbans com el hip-hop. L'Esbart Sant Cugat va ser un dels centres pioners de la ciutat i va néixer per conservar i fer difusió de la dansa clàssica. Amb l'arribada del cèlebre Joan Serra, però, la seva filosofia dansaire es va reconvertir per adaptar-se als nous temps. Bàsicament el que és molt important és que treballem la dansa tradicional i la portem al temps d'avui. O sigui, intentem que tots els que ballin se sentin part d'aquest temps i també part de la dansa tradicional més antiga, com si diguéssim. Fa 20 anys, però, un grup de balladors de l'Esbar es va escindir de l'entitat perquè volia seguir mantenint l'estil tradicional i popular de les coreografies. El grup Mediterrània disposa actualment d'un cos de dansa d'unes 25 persones i també té una escola de nens petits. A l'última edició de la Festa Major va confirmar la seva trajectòria ascendent i la seva majoria d'edat amb la presentació de Quadrigènia, el primer espectacle de creació pròpia. El nostre tipus de dansa combina dos tipus de dansa al mateix temps. Una és la dansa tradicional, com a tal, i l'altra és la dansa tradicional de nova creació. Que això vol dir que intentem seguir amb els passos de la intentem seguir els passos de la dansa tradicional, però creem noves coreografies. Hi ha, però, altres tipus de balls clàssics. Els de Saló, per exemple, aposten per exhibir i lluir una compenetració màxima entre home i dona. El Club Ball Esportiu Sant Cugat és el principal artífex d'aquest gènere i participa en moltes competicions, especialment de balls llatins. L'estil fort que tenim nosaltres és l'estil de competició. És ball esportiu de competició. Hi ha dues modalitats, estan els estàndards i els llatins, i treballem més els llatins de competició. I són balls com el cha-cha-cha, la samba, la rumba bolero, el pas doble i el jive, que és com un rock and roll, però són balls que els treballem d'una manera molt més específica i amb una exigència física més alta. Aquest tipus de dansa evidencia la necessitat que participin tant homes com dones. En àmbit general, la presència masculina encara és una assignatura pendent, tot i que tots els centres coincideixen a destacar que a poc l'home va perdent la vergonya a l'hora d'exhibir la seva afició per qualsevol mena de ball. Evidentment, encara notem que fins i tot també en edats més juvenils, no? Encara el pes femení és molt més gran i suposo que s'ha de fer bastanta pedagogia. Perquè el hip-hop el veig una dansa més per nois, saps? Per exemple, el ball clàssic, que és més per noies. Però no vull dir que no, només el puguin ballar les noies, sinó els nois també.
La localitat també acull centres que aposten per la dansa urbana i moderna. L'escola Sant Cugat, que també va néixer als anys 70, acull prop d'un centenar d'alumnes, però en el seu cas són dansaires majoritàriament joves, des dels 3 fins als 21 o 22 anys. Amb el pas del temps i a demanda dels mateixos participants, aquest centre ha evolucionat per especialitzar-se en l'ensenyament del hip-hop i altres estils similars, unes coreografies que, una vegada consolidades, porten a competicions de l'estat espanyol i Europa. Per nosaltres, el principal a l'escola és ensenyar els nens a ballar. O sigui, per això és una escola. Ensenyem els nens a ballar, a tindre respecte pels altres, a treballar per aconseguir les coses i, bueno, amb aquesta filosofia treballem pues, les danses modernes, el hip-hop, dins del hip-hop diferents estils, l'old school... Tots aquests centres i altres que no han sortit en aquest reportatge són una part més del teixit associatiu local. Com a tal, surten en diverses ocasions al carrer per tal de dinamitzar la societat santcugatenca, sense oblidar la contribució que la pròpia dansa té en la ment i el cos de les persones que la practiquen. Aquest fluir, coses que a la vida quotidiana no es poden assajar tant, no? I quan estàs en un entorn especial per això, et comportes o et descobreixes d'altres maneres, no? El teu cos funciona d'altres maneres que no t'havies descobert abans, no? Segurament que el bastó sigui un dels objectes més antics de la humanitat. Hi ha de molts tipus i es fan servir per moltes coses. Doncs avui marxem a Bonmatí, a la província de Girona, on una empresa familiar fabrica bastons artesans per a tot el món. Al llarg de la història, l'objecte del bastó s'ha fet servir per diferents utilitats, des de complement de vestir de les classes benestants, passant per arma de defensa o fins i tot element de mesura. Actualment, qui més fa servir el bastó són les persones grans, els amants del senderisme o inclús els col·leccionistes. Som a Bonmatí, a l'empresa Fina SL, un negoci familiar fundat el 1989 i que es dedica a la fabricació artesanal de bastons. Aquesta empresa és familiar, bueno, vam fundar el meu pare i jo, però venia ja d'abans d'una altra empresa que era, el meu pare també era soci i també es dedicaven al tema, una de les coses que es dedicaven era als bastons. I quan aquesta empresa va desaparèixer, doncs el meu pare i jo vam refundar el tema només amb bastons aquí a Bonmatí, a Fina. Fina SL fabrica anualment entre 50.000 i 100.000 bastons, dels quals més de la meitat s'exporten a països europeus com els Països Baixos, França, Alemanya o Anglaterra, i també a altres llocs més llunyans com Estats Units, Mèxic, el Japó o la Xina. Aquí és on es fabriquen els bastons, però la matèria prima s'obté de boscos de castanyers com aquest. Aquí són aquests tanys. Bueno, el més important, en principi, el bastó, parlant del castanyer, pues has de tenir els elements necessaris per poder fer una curva perfecta, que no es trenquin, que no s'aixafin, i després els processos que venen darrere, assecar-lo bé, fins a arribar a l'extrem, que quedi a punt i sec per anar a embarrissar-lo i acabar-lo. És molt important disposar de bona matèria prima per fer un bon control de la qualitat dels bastons i perquè arribin al final del procés doncs, en un estat un òptim de qualitat, que és el que nosaltres busquem. Actualment, Fina SL ha engegat una nova estratègia comercial i és que ha llançat al mercat Fina Walking Sticks, una pàgina web on comprar bastons per internet. Aquest projecte farà encara més forta la seva presència a l'estranger. La crisi s'ha notat molt, ja fa uns quants anys, potser jo diria 4 o 5 anys enrere, que s'ha empitjorat, o sigui, es va notar ja abans, sobretot a nivell estatal. I això ens ha permès, diguéssim, fer un salt endavant i anar conquerint els mercats.
El que volem aconseguir amb aquesta nova via de vendre doncs, és poder arribar a tot arreu del món, a llocs que és gairebé impossible de poder inserir físicament, i d'altra banda poder oferir un ampli ventall dels productes que difícilment es poden trobar a les botigues. Amb aquesta aposta per internet, FinaCL es converteix en la primera botiga online de bastons de l'estat espanyol, sense intermediaris i en contacte directe amb els clients. Tot i això, un altre client que porta temps comprant els productes de FinaCL és en Lluís, propietari de la Casa Bouer, botiga situada al Pont de Pedra de Girona. Bueno, els bastons de la marca Fina jo crec que potser fa uns 25 anys, ara no recordo exactament, però quasi des que van començar a fabricar bastons que continuem treballant amb ells perquè tenen molt bona qualitat. I sempre hi ha una innovació, sempre estan innovant, fent models nous, i això ens va molt bé pel nostre comerç. I és que hi ha bastons de tot tipus, adaptats a les necessitats de cada persona i també a les butxaques. Bueno, els preus dels bastons és molt variat. Pot haver-hi des d'un preu de 20, 10, 20, fins a 300, 500. Ja depèn molt dels materials, depèn molt del que porti el bastó en si, que el valor doncs, varia, aquesta oscil·lació, diguéssim, de 20 fins a 100, 200, 300. La gamma mitja està entre 50 i 100, per dir una cosa. Actualment els bastons més venuts, molts són plegables, perquè la gent veu que és pràctic això en un moment donat, si va de viatge, o potser per la moda o el que sigui, però plegables ven molt. I tot i que han sortit nous tipus de bastons, els clàssics de fusta de castanyer perduren en el temps. Sí, en les coses han variat una mica. A més, han sortit molts altres sistemes de bastó que abans hi eren, com són els d'alumini, extensibles, plegables, que tot això també ho treballem, però no és el castanyer. El castanyer encara és un símbol d'un bastó ben fet. El bastó, si no el deixes o no el perds, és molt difícil que s'acabi mai. Si en casa és una puntera de goma o és de punxa, es pot canviar si es gasta, però el bastó enterament més aviat es perd o s'oblida que pas es gasta. Doncs pels interessats en comprar bastons clàssics o moderns, ho poden fer en botigues o ara també a través d'internet. Pels compradors online, perquè una comanda arribi arreu de la península, n'hi ha prou amb dos dies des del moment en què s'encarrega i es paga a través de la web. A les darreres setmanes us hem parlat de nous esports com el CrossFit o el paleotraining. Avui ja ens hem convertit en experts i us presentem el padbol. En el següent reportatge visitem les dues primeres pistes de padbol que s'han instal·lat a Catalunya. El padbol és una nova modalitat esportiva que va néixer a l'Argentina fa 7 anys i no fa pas gaire que s'ha introduït a la península. És una barreja entre el pàdel i el futbol i els seus practicants asseguren que enganxa. Pádel es un deporte fusión de mezcla de pádel y fútbol, el deporte de moda y el deporte rey en el mundo. Se juega con un balón en una pista tres veces más pequeña que una pista de pádel. Tiene unas reglas que le permiten una dinámica muy atractiva, muy rápida y cuando ya tienes un nivel de juego importante, incluso llega a ser muy espectacular. Es fácil inicialmente. Necesitas, como el pádel, una pequeña adecuación, unos primeros partidos para memorizar las reglas. Porque a pesar de que se juega en una pista parecida o similar al pádel, tiene el punto diferencial con respecto al pádel en que juegas dos para dos, pero tienes que compenetrarte con tu compañero, tienes que combinar el balón con tu compañero hasta tres veces. Pero también puedes utilizar las paredes, con lo cual te da muchísimas posibilidades. Lo vimos un deporte bastante llamativo y mezclando fútbol con pádel que estaba explotando en este momento. Y bueno, todo lo que es relacionado con el balón, pues la verdad es que funciona y de hecho está siendo así. Sabemos que mucha gente que está enganchada a pádel ha jugado al fútbol y cuando ya no puedes estar en un campo de 11 para 11 corriendo la banda, pues necesita buscar otros deportes un poquito menos exigentes en ese sentido, ¿no?
Y aquí, pues, aunque te exige a veces cuando ya coges un nivel bastante alto, te permite jugar también a unos niveles un poquito más bajos. Pasa que es una pista como de pádel, pero mucho más pequeña y se juega con los pies. Es un, digamos, un fútbol tenis que se juega normalmente los entrenos del fútbol y tal. Un poco eso. Llavors el meu germà vivia a Mallorca i aquest estiu, hosti, vaig anar cap allà, em va dir, vine, que anirem a provar el pàdel. Clar, la primera resposta és, això què és? Diu, és una mescla entre el futbol i el pàdel. Jo sempre he sigut molt futbolero. Bueno, va ser provar-ho, em va explicar una mica la història de la gent que hi havia al darrere, va ser contactar amb ells a finals d'agost, i bueno, vaig pensar, Terrassa, ciutat futbolera també de per si, i dic, hosti, podria ser una bona idea. Llavors la idea és començar a fer tornejos pues, entre comunitats, això ja hi és, entre ciutats, entre clubs, esperant a poder jugar el torneig nacional que es farà a Alacant al setembre. Lo que pretendemos nosotros es que la gente venga a probarlo, porque realmente donde te das cuenta de que es un deporte muy divertido y muy chulo para jugar es probándolo, ¿no? Pero vendiéndolo simplemente, yo creo que está un poco enfocado a lo que es el futbolero, el que ha jugado a fútbol o el que tiene nociones de fútbol, está un poquito más enfocado hacia esa persona, ¿no? Són gent que actualment juguen a futbol, ja sigui futbol 11, futbol 7, futbol sala. ¿Vale? L'edat ens trobem des de cadets fins a ja, lo que seria los jubilados del futbol i sobretot també pues, gent com per exemple jo, no? Que dius fins ara havia jugat federat, físicament ja no estic per la labor, però aquí sí, perquè no necessites un gran físic per poder jugar. Llavors, bueno, ja dic, potser va des dels 14 anys pues, fins als 45 i gent que ha jugat a futbol tota la vida. Yo la verdad es que empecé a raíz de que lo vi por las redes sociales y como me gustaba mucho el fútbol tenis en el fútbol siempre antes de los entrenos jugábamos a fútbol tenis y tal, pues dije, ostras, este deporte me puede gustar. Y fui, lo probé y la verdad que con el tiempo, la primera partida te encuentras ahí que dices, ¿esto qué es? Pero con el tiempo lo coges el rollo con las paredes y tal. Y es un deporte que si lo practicas mucho, es una pasada. Puede jugar cualquier persona, está claro. Pero para jugar a un nivel como para ganar, tienes que tener una técnica para levantar balones jodidos y tal. Está claro que tienes que tener algo de calidad. Ahora, los que han vingut, ya por iniciativa propia, al cap de 2-3 días, ya han vingut sols. O sigui, ya está, repeteixen. Tothom repeteix. Nuestra idea, nuestra locura cuando empezamos el proyecto hace muchos años junto con Internacional es pensar que este deporte algún día sea olímpico, ¿no? Sí que te puedo decir que ya se practica en España en prácticamente el 80% de las comunidades de España y que ya estamos en 10 países, ¿no? Fuera de aquí de España. Somos los tres promotores, mis hijos Alejandro y Javier, en este caso Padbol al PNDES. En Vilafranca, digamos, que está la sede. Pues por internet se enteró de este nuevo deporte y hace un mes que estamos dando vueltas en el asunto. Las primeras pistas que vimos, vinimos a ver aquí a los hermanos Visa y a partir de ahí empezamos ya a hablar con Padbol España y aquí estamos. Acabamos de firmar un contrato con Padbol España, quiero decir que novatos. I fins aquí la setmana del Vallès Occidental. Esperem que us hagin agradat els nostres continguts i us esperem la propera setmana amb més i millor. Que vagi bé.